Forçat destí. Quina oblidada ona, quin destí fosc que ens ha arrossegat sense adonar-nos a aquesta platja tèrbola, on el groc ja no serà mai groc i l'ample somriure del verd esdevingué ganyota d'angúnia, hàbit còmodament gris per a les tardes de diumenge. Quin vent gelat, quina pluja ens ha desarrelat furiosament sense adonar-nos. Nosaltres que fèrem professió de ser per sempre arbres, pedres eternament fidels, muntanyes que afermaren el límit altiu dels nostres somnis. Ara tornem els ulls cap on vam nàixer, cerquem els camins tots de les nostres llars, Esperant que un sol roig s'alce fins als turons més alts, que s'obren les portes totes, i els forrellats reticents s'ablanesquen, i cresca per a tots els blats i putxe la frescor de l'aigua a totes les aicetes.